I la 14a Fira dels Lutiers, Mestràlia, se celebrarà a Camp Redó del 8 al 10 de juliol. Des del consistori estan convençuts que aquest serà la millor edició, ja que s'espera que es dupliquin els artesans i els lutiers, que superaran la trentena. Durant aquests 3 dies es podrà gaudir de la música tradicional d'arreu dels Països Catalans i també de la gastronomia de proximitat. Pel que fa a les activitats, també hi haurà tallers que tractaran tots els temes de la fira i els caps de cartell dels concerts seran Pep Botifarra, Pupiles i el grup basc Junsa. Pensem que serà una de les millors fires que hem realitzat fins ara. I ho diem també perquè, bé, perquè les sensacions són molt bones, perquè sembla que hi ha moltes ganes per part del públic com per part dels organitzadors o inclús dels mateixos expositors, dels mateixos lutiers, i per tant les sensacions mos indiquen que serà una gran edició.